En la ciutat d'Alzira, sent les 23 hores de la nit del dia 22 de maig del 2011, en el Saló Daurat del Cercle de Sireny es reuneix en assemblea extraordinària la Comissió de la Falla de la Gallera sota la presència de Quique Palaus i Sunyer per a tractar l'únic punt de l'ordre del dia, el nomenament de la senyora María Mercedes Delgado i Hernando com a fallera major de la nostra falla per a l'exercici 2011-2012. Amb un fort aplaudiment, el punt és aprovat per unanimitat i referendat amb una gran tracta. És per això que com a secretari de la falla vinc a nomenar i nomene fallera major de la falla de la Gallera de Frades per a l'exercici 2011-2012 a la senyora María Mercedes Delgado i Hernando i per a que conste signe la present junt al president d'Alzira a 18 de juny de 2011. President Quique Palau i Sunyer i secretari Wolfgang Coll al càrrec.